Primer dia de feina del Mallorca 2008-2009. Avui s'ha posat en marxa l'equip que enguany tornarà a jugar al futbol professional a la segona divisió A. I en aquest primer entrenament han estat protagonistes aquests homes que veus, els 7 fitxatges que ja s'han posat a les ordres de Vicente Moreno. A la fotografia hi falta, això sí, la darrera incorporació, el fitxatge estrella fins ara d'aquest Mallorca, Carlos Castro. Perquè, com us dèiem, ja és oficial, Castro és nou jugador del Mallorca. El club ha anunciat fa uns minuts la contractació del davanter de l'Sporting per les dues pròximes temporades. L'asturià ha signat aquest dematí el contracte i avui a la baixa entrenarà amb l'equip. Segons ha informat el Mallorca, no s'ha pagat traspàs i l'Sporting que reserva un percentatge en cas d'una futura venda i també un bonus per objectius assolits. Sé que vengo a un club histórico y... Y vengo a aportar mi granito de arena, así que ya con ganas de entrenar. Sobre todo esfuerzo, vengo con muchas ganas, quiero hacerlo lo mejor posible, demostrar que soy muy válido para este equipo e intentar llegar lo más alto con el Mallorca. Tuve varias opciones, pero bueno, Maeta, Javi me han dado mucha confianza y me he decidido por venir a este club. Abraçades i salutacions pròpies d'un dia com avui, un dia de retrobaments i també de presentacions. El matí ha començat amb una reunió al vestidor. Els jugadors, el cos tècnic, el director esportiu Javi Recio i el conseller delegat Maeta Molango han parlat durant prop de 20 minuts. Després ha començat la part de l'any més temuda pels futbolistes, la pretemporada. Això sí, avui Vicente Moreno ha estat benèvol. Perquè la sessió no ha estat curta, ha durat gairebé una hora i mitja, però la protagonista ha estat aquesta, la millor aliada dels jugadors, la pilota. Rondos, partidets i un poc de carrera contínua. No és que no s'hagi fet feixuc, però la càrrega forta de feina encara ha d'arribar. Moreno ha tingut a les seves ordres 27 futbolistes. Gestos de complicitat amb els que ja hi eren, els que aconseguiren l'ascens, i també amb els nous. Franco Russo, Mollita, Stoikov, Buenacasa, Pablo Valcarce, Dani Rodríguez i Leandro Montagut han començat a conèixer els nous companys i ha treballat a ple rendiment algú a qui gairebé es pot considerar un fitxatge, Ferran Giné. És moment d'omplir el bidó de benzina i de convèncer l'entrenador. No perden el temps els nous com Russo, ni els que ja hi eren, com Bonilla. L'entrenament l'han seguit de prop Maeta Molango i Javi Recio. El director esportiu viu enganxat al telèfon i ja ha optat per emprar els mans lliures. El Mallorca mira de tancar incorporacions. Una de les més properes, la d'un central. El que més urgeix ara mateix, però, són les sortides. Tot i que el club els ha donat l'opció d'incorporar-se més tard, avui també han entrenat els jugadors que no compten per Vicente Moreno. El tècnic ha parlat amb ells al final de l'entrenament. Damià Sabater, Fernando Cano i Álvaro Bustos han de solucionar el seu futur.